saps, Diana? Avui he dit que el tripartit té una llarga vida per davant. Ei, que no és cap bajanada, eh? Que igual passa. T'imagines, tu? Ja, ja. Jo penso el mateix. Bueno, bona nit. Que bé. Tornarem a governar junts. Estic tan contenta, Josep Lluís. Un nou govern catalanista i d'esquerres. I verd. I jo tornaré a ser conseller en cap. Sí, i ja ens hem tret de sobre el mòmio de l'Estatut. President, vens a brindar o què? Perfecte. Però després a treballar, eh? Anem a governar en sèrio, que jo no sóc com el Maragall. Salut i visca la festa. Visca. Talleu, és bona! A veure, jo no volia ser pesat, Montilla, però no podria ser una mica més expressiu? M'ha de dir molt honorable president. Ah, sí? No s'embali, eh? Que això només és un somni. Com que era un somni? Clar. Que representa un somni del president Maragall. Clar. Jo més aviat diria que era un mal somni.